Sí, gracias, por preguntar. Había un atasco o algo. Sí. Sí. Gràcies per la teva assistència aquí a la nostra ciutat. Us hem convocat del Ministeri de Cultura, del Govern Central, que avui coneixereu els DIVA del Ministeri de Cultura i, per tant, com a ciutat de Tortosa, el meu agraïment a aquesta edició del Fòrum a les Terres de l'Ebre. De fet, serà la primera vegada de l'Ebre, però també al ser un territori cruïlla incorporarem a gent de l'inclusió a la vida cultural, perquè considerem que la cultura és un motor. Per tant, acabo, com havia dit al principi, agraint al ministre que avui ens acompanya en la presentació d'este Fòrum de Tortosa. Comptem amb una subvenció de 2,5 milions d'euros del Ministeri de Cultura a tota la ciutadania en la participació d'este fòrum, que estic convençut que serà un èxit i que amb l'habilitació d'una tercera sala intermitja que també podrà acollir nous actes de nous formats i a més